És un reconeixement que em fa molta il·lusió. Per dos motius, diria jo. Un és perquè el dona la Politècnica, que és una institució per la que sempre he tingut una gran admiració i un gran respecte. Però l'altre és molt més personal, és perquè jo sóc un alumne de la Politècnica, perquè jo vaig créixer a pocs quilòmetres d'aquí i realment ser reconegut pels teus és sempre una cosa que fa molta il·lusió i considero que és molt important. Per mi anar a la universitat, descobrir un món nou, però també recordo que era una escola molt petita, on teníem un contacte molt estret entre els estudiants i amb el professorat, degut a que érem tan bé, ens coneixíem tots. I vam prendre moltes coses. Vaig entrar a camins no sapiguent molt bé què esperar i realment em vaig emportar una gran sorpresa i considero que vaig rebre una molt bona formació que em va ajudar anys després. Dintre de la docència m'he dedicat majoritàriament a temes d'aerodinàmica, d'anàlisi numèric i de simulació numèrica. En aquests moments estem estudiant els avions hipersònics, que són avions que estan pensats per anar a grans velocitats. Encara no existeixen, però pensem que en un futur podran ser una realitat. Estem parlant d'avions que poden anar a velocitats entre 10 i 20 vegades la velocitat del so. Tenim un projecte de predicció del temps a la ionosfera. La ionosfera és la capa sobre l'atmosfera que va entre els 100 i els 800 quilòmetres. I el motiu és perquè tenim una gran quantitat de satèl·lits allà i és important entendre les condicions de temps, les condicions meteorològiques que es trobaran aquests satèl·lits perquè tenen un impacte sobre el seu funcionament. Veurem una gran explosió del que es diu la mobilitat urbana. Esperem que, bueno, les previsions són que l'any 2050 el 70% de la població mundial viurà en ciutats. Les ciutats ja estan congestionades i això no millorarà. I s'entén pràcticament de manera uniforme, o sigui, hi ha consens en que la mobilitat urbana farà servir el transport aeri, amb la qual espero que veurem a les ciutats vehicles, probablement elèctrics, per ajudar a la descongestió. El típic avió que hem vist durant els últims 50 anys, que és l'avió amb les ales i els motors penjats sota les ales, probablement evolucionarà. Els avions seran més verds, més respectuosos amb el medi ambient. L'altra cosa que veurem serà que els vehicles per accedir a l'espai, els coets, seran reutilitzables. És una cosa que és molt important perquè al ser reutilitzables el cost per poder accedir a l'espai baixarà dramàticament i el fer baixar aquest cost permetrà que l'exploració de l'espai pugui ser molt més viable. Veurem assentaments a la Lluna, veurem assentaments a Mars i potser més enllà. Crec que serà el boom, així que puguem tindre vehicles reutilitzables, crec que veurem un boom d'exploració espacial.